L'estiu passat, Torredembarra es va quedar sense guinguetes de platja, però l'Ajuntament confia que la situació no es repeteixi aquest estiu. La setmana vinent, el consistori té previst treure a licitació el servei i espera que hi hagi persones o empreses interessades. Les guinguetes podran oferir, a més de begudes, menjar, podran posar música ambient i tindran un horari ampliant de les 8 del matí fins a les 2 o quarts de 3 de la matinada en funció del dia de la setmana. Romandran obertes entre l'1 de juny i el 30 de setembre i seran de les més grans que permet la Generalitat, amb 24 metres quadrats i 100 més de terrassa. Amb aquests canvis, l'Ajuntament creu que els adjudicataris tindran més opcions de negoci i les guinguetes seran més atractives. Surten a concurs dues. Creiem que en dos és suficient, perquè tres poder que consideràvem pel que és la platja poder era massa, i en dos jo crec que donarà perquè es puguin guanyar la vida. I tots aquests serveis que ampliem o que posem que no existien és també per aquest motiu, no? Perquè el qui ho exploti, l'adjudicatari, doncs, tingui moltes més possibilitats d'explotació. També podran oferir, si els interessa, el servei de tendals i gandules de platja. L'adjudicació serà per 4 anys. L'any passat, al maig, l'empresa que la gestionava hi va renunciar i l'Ajuntament es va quedar sense marge de maniobra per obrir un nou procediment que permetés oferir aquest servei durant l'estiu. Confien que ara, amb el nou concurs, la situació es redreci.